Benvingudes i benvinguts al blog del Consell. Avui divendres i com a preludi del Dia Internacional de la Dona Treballadora que se celebra aquest diumenge 8 de març, al Consell estem organitzant un seguit d'accions per commemorar aquesta data. Durant el dia d'avui s'han celebrat diferents activitats organitzades per la Comissió Feminista de la Casa, organitzades per els i les treballadores de la casa. Després d'aquestes activitats, s'ha fet entrega del segon premi en perspectiva de gènere del Consell i la presentació oficial del logo i del lema d'un concurs intern. Podeu trobar totes aquestes imatges a les nostres xarxes socials. La perspectiva de gènere és un dels temes principals de la casa durant aquest any. Més endavant, durant aquest blog, podreu observar més concretament en una notícia. Comencem! El passat diumenge, centenars de nenes i nens van participar a la segona trobada d'escoles esportives o anteriorment conegudes com trobades de menuts i menudets. S'ho van passar d'allò més bé, però millor si ens ho expliquen ells i elles. A mi del futbol el que m'agrada més és marcar molts gols. A mi del futbol el que m'agrada és divertir-me. A mi del futbol que m'agrada és passar-m'ho molt bé. Marcar un gol i divertir-me. Hem anat a la Marbella, hem fet 5 partits, han durat 15 minuts i ens hem passat molt bé. Els inflables! També els inflables. Carasta! Jugo amb els meus companys i intento marcar gols i m'ho passo molt amb els meus companys. Les jugades de perill. A mi el castell inflable. És molt divertit i a mi m'encanta canastar també perquè els pares animen també. És molt divertit. Jo he vingut moltes vegades aquí a la Marbella i m'agrada molt. A mi m'agrada més jugar a petits. A mi el que més m'ha agradat és el castell inflable. M'agrada venir a la Marbella a marcar gols i jugar amb els meus amics per guanyar partits. A mi m'agrada molt jugar a bàsquet perquè podem, quan entro a la pista, hem vingut a la pilota. El que més m'ha agradat ha sigut venir aquí a jugar amb el meu equip i poder-nos-ho bé i també marcar gols i ficar-me a les meves posicions. Marcar gols. El que m'ha agradat més és jugar amb l'equip i fer gols. A mi m'agrada molt jugar a bàsquet perquè quan començo a jugar a bàsquet em diverteixo molt i m'ho passo molt bé. El que més m'ha agradat ha sigut el bàsquet. Perquè és treballar amb equip i també és molt xuli perquè ens agrada molt, vam començar fa molt poc i ens divertim un muntó jugant a bàsquet. El Consell en particular i l'esport escolar en general un pas més endavant dins de la igualtat de gènere. Estem parlant en concret de la gimnàstica rítmica. La gimnàstica rítmica masculina no té campionats ni del món ni Jocs Olímpics. Això sí, al Consell apostem per la paritat dins d'una disciplina on les noies hi són majoria. Al cap de setmana del 15 i 16 de febrer, la Marbella es va omplir de gimnastes. El Consell celebrava la segona fase de rítmica individual que va aplegar prop de 400 esportistes escolars. Però què passa amb la participació masculina d'aquest tipus de competicions? L'Aleix Aldavo de l'Escola Tau i el Marcel Balcells de l'Escorç Ubae són dos dels nens i joves que van competir
i que practiquen la rítmica durant el curs. Minuts abans de sortir, els nervis estan a flor de pell. Tot l'esforç dedicat a l'exhibició es posa a prova sobre la superfície del tapís, davant un comitè de valoració integrat per membres del Consell i la UCEC. Són uns minuts de màxima intensitat i concentració que venen acompanyats d'una bona abraçada a la persona que hi ha darrere tot aquest esforç, la Sílvia Vidal, entrenadora de l'Aleix, i la Zaira Muñoz, entrenadora del Marcel. Jo vaig començar amb el bàsquet perquè els meus germans volia seguir com ells i em vaig apuntar a un esport que consistia en dansa de tot tipus per provar i el següent any no em va acabar de convèncer aquell tipus d'esport i em vaig apuntar a gimnàstica rítmica i allà va començar la meva passió. La rítmica és com dansa i la afegeixes acrobàcies. La roda, la paloma, l'espagat, que és molt divertit i que no fa vergonya. Quan surtes ho disfrutes molt. Que tots els nois que vulguin fer rítmica que s'apuntin. D'aquesta manera, l'Aleix i el Marcel representen una part d'un dels objectius primordials del Consell de cara als pròxims cursos, la promoció de la igualtat a cadascuna de les disciplines de la casa. Tatami Back és el patrocinador de totes les competicions de judo del Consell. Aquest cap de setmana va estar-hi present d'una manera molt especial a la segona ronda de prebenjamí i mini celebrada a la Marbella. El passat dissabte el FEM La Marbella es va omplir de joves judoques en la segona ronda mini i aleví del Consell. 180 nens i nenes de 20 entitats diferents van participar, demostrant el seu millor nivell en els combats. A més, es va habilitar una zona lúdica on tothom qui esperava torn o volia hi podia accedir. Un cop més, el nostre patrocinador de judo, Tatami Back, també va estar present. Des d'aquesta temporada, Tatami Back ofereix la possibilitat d'unificar la imatge del personal col·laborador de judo, dotant de qualitat tota la competició. Enguany, membres de l'organització i tutors i tutores de joc de la casa llueixen ja les jaquetes tècniques. El Consell i Tatami Back, una relació on ambdues parts treballen per a la promoció del judo escolar. Som una empresa que va néixer fa 7 anys aquí a Barcelona amb la voluntat de fer material personalitzat per totes les entitats i en quantitats petites perquè tothom ho pugui accedir i fa un any hem sentit a parlar del CEP i de la bona tasca que s'està fent amb el judo i com que volem desenvolupar i donar un cop de mà al judo infantil i juvenil, ho volem promocionar, hem dit que més que la nostra voluntat i el que està fent el CEP podem fer coses junts. A més, durant la competició, també es va realitzar un sorteig d'una dessuadora tècnica per als entrenadors i entrenadores, gentilesa de Tatami Back. Però sí que per les properes edicions i les rondes final també tenim sortejos previstos. Avui, per exemple, hem fet un sorteig d'una dessuadora tècnica per als entrenadors, perquè també les volíem premiar, i doncs en les properes edicions farem també per als nens i potser hi haurà alguna sorpresa pel públic també que ve a assistir cada vegada. Un cop finalitzada la competició, entrega de diplomes per als primers classificats i classificades de cada categoria i pes i repartiment d'obsequis a tota la colla de participants. Però amants del judo, això no acaba aquí. Anoteu bé les pròximes dates d'aquesta disciplina. 21 de març, tercera ronda i final de les categories benjamí, infantil i cadet. A part, i com a novetat d'enguany, el 18 d'abril s'organitza la trobada de minijudo i femení, on es promociona aquesta disciplina per als més petits i, sobretot, per a les més petites. A part del preu de la mútua, la inscripció té un cost de 3 euros, però si vens acompanyat d'una nena, ja sigui amiga, veïna, germana o companya, o el que sigui, el cost de la inscripció es repartirà entre la parella. Una forma de promocionar l'esport femení al Consell. El partit destacat d'aquesta setmana correspon al maig de voleibol entre la Salle Bonanova A i Sagrat Cor Sarrià B, al millor nivell escolar a la ciutat de Barcelona. El passat dissabte, les noies del Club Esportiu La Salle Bonanova A i el Col·legi Sagrat Cor Sarrià B es van veure les cares en el partit de voleibol corresponent a la categoria cadet femení del Consell de l'Esport Escolar de Barcelona. Un encontre de la segona fase de la Lliga Escolar disputat a les instal·lacions poliesportives de La Salle Bonanova. Les locals es van imposar per 3-16-0 amb un marcador final de 21-11, 21-16 i 21-10. Així i tot,
Els ral·lis van ser llargs i igualats per ambdós conjunts, amb fases d'intensitat protagonitzades per les jugadores barcelonines. De fet, tot i la superioritat local, que ja era previsible atenent a la classificació d'un i altre conjunt, el quadre del Sagrat Cor va donar senyals de la seva capacitat de remat en diferents oportunitats. Una mostra de l'alt nivell de les escolars en l'àmbit del voleibol a Barcelona. El maig va ser xiulat per la tutora de joc Carla Cramús. La veritat que molt bé, a nivell tècnica sobretot, les col·locadores, tant les atacants com els saques, ha sigut un partit molt igualat i la veritat que hi havia molt bona defensa i sobretot eren un equip i no jugadores separades i això està molt bé com a partit. La veritat que són dos equips que s'animen molt entre elles, per exemple, una falla o així, van totes ajudar-la, estan tot el rato cridant per apoyar i això la veritat que sí, afecta bastant el partit cap a millor. Jo pensava que podríem fer-ho millor, però no ha sigut així i ho hem lluitat molt. Ha estat molt renyit i ens hem esforçat el millor que hem pogut i eren molt bones. Hem intentat que la pilota vagi cap a baix, enforçar la bola perquè així quan la pilota té més força cap avall és més difícil agafar-la. Si te la passen molt alta una free, doncs és més fàcil agafar-la i després te l'ataquen i perdem el punt. I també fer 3 tocs i construir entre totes perquè fem millor el punt. Perquè ha estat renyit, ens hem esforçat i podem veure els nostres errors després. Molt emocionant, a moments una mica difícil perquè estava molt igualat, però al final hem sabut no cometre tants errors i guanyar. Doncs quan hem pogut remuntar i que quan no cometíem errors i podíem fer-ho bé. Atacar amb força i sempre fer 3 tocs. Portem jugant juntes 4 anys ja. El que més ens agrada és la convivència que hi ha, totes ens portem bé, riem i entrenem seriosament. Avui, Ramon Vergés, coordinador d'esports de l'Escola Pia Balmes, ens explica en primera persona quines són les mancances de l'esport escolar i quina és la seva visió com un dels agents implicats. Jo soc el delegat d'esports, porto des del 2002 fent aquesta funció i bàsicament és coordinar el futbol sala i bàsquet. Buscar els entrenadors, preparar la temporada, les programacions també dels entrenaments i després hi ha els calendaris, ajornaments, tot el tema burocràtic. Dins del futbol sala i bàsquet podem destacar que de futbol sala tenim 9 equips que competeixen en el CEP i una escola de futbol sala que trimestralment fan algun amistós, i amb el bàsquet igual, també tenim una escola de bàsquet que trimestralment juguen amistosos i després tenim 6 equips que juguen les lligues del CEP. Un d'ells podria dir que seria potser les instal·lacions d'algunes escoles perquè simplement no tenen prou espai per fer l'esport. Llavors, segons quines categories, les pistes poden quedar una mica petites, obsoletes. Podríem destacar això. Sobretot jo que he estat entrenador i soc entrenador, encara que ara no entreni a cap equip, doncs estàvem en contacte amb els entrenadors el dia a dia i amb els nanos, seguir els entrenaments i evidentment els partits. I sobretot els dies de competició, veure la il·lusió que venen els nanos ja de ben petits amb les famílies, a vegades sols, però la il·lusió que transmeten només vestir-se de curt i fer un partit. I inclús nanos que segons quin període deixen l'escola i busquen altres reptes més competitius, federats, però que veus que cap de 2 o 3 anys acaben tornant per tornar a fer el grupet d'amics que eren, tornar-se a veure, potser no donar tanta importància a la competició, sinó estar més amb els amics, però amb l'al·licient final de fer una lliga els divendres i dissabtes. Sí. T'has preguntat mai per què els que tens a prop confien en tu? Nosaltres sí. Triem Llet Nostra des que vam saber que es va crear per donar suport als ramaders d'aquí. Perquè és de casa i perquè és nostra. Doncs a casa triem Llet Nostra, tu perquè és molt bona. Som el que triem i nosaltres triem a prop. Triem Llet Nostra. A casa nostra, Llet Nostra.
Una setmana més ens desplacem fins al mercat de la Boqueria per esbrinar aquesta vegada les propietats dels bolets. Ho fem amb la col·laboració de la parada Bolets Petràs. El bolet és una cuina super extensa, perquè a part de tot el que seria el bolet fresc que aquí podeu veure, tenim tot tipus de bolet sec i bolet congelat, és a dir, al final tot l'any podem menjar totes les varietats de bolets. Tenim bolets, per exemple, secs, més potents de sabor, amb no tanta cos, que es poden adaptar més per fer una salseta, un guiso o un arròs, o normalment tipus de cuina que vulguem més extreure el seu sabor sense tenir por amb la potència. El bolet fresc nosaltres sempre aconsellem multitud de versions, però sempre el seu seria saltejat a la planxa o al forn, o si són bolets més prims, jo què sé, per exemple, avui d'exemple us podria donar el camagró, que és un bolet sense cos, normalment es parteix més de saltejats, no? Llavors, dins dels saltejats ho podem combinar amb verdures, ho podem combinar amb ou, dins de l'ou podem combinar amb un ou ferrat, amb un remenat d'ou, amb una truita. Vull dir que la multitud de coses que podem fer amb bolets és inacabable. Per exemple, a Itàlia hi ha una cultura del bolet brutal, però no del bolet en Catalunya que en tenim 15 o 20 varietats, no. A Itàlia tenen un parell de varietats. Un és el cep, que és el famós funghi porcini, que ho fiquen hasta a la sopa, però de 15 tipus de bolets no en tenen tanta cultura. O si anem a França, també tenen molta cultura del cep, de la llengua de bou, de la trompeta, però és que a Catalunya la cultura que tenim de tantes varietats diferents de bolets i tan antigues les receptes, penso que és un lloc únic al món. El bolet, al final, clar, molta gent el fa servir per acompanyar, no? Sí que és cert que la majoria de receptes que tenim al nostre país i la utilització que jo veig la gent és més com un acompanyament, però normalment aquest plat que us deia, per exemple, de fricandó amb bolets, al final, moltes vegades, a la gent li acaba agradant més la salsa que la pròpia carn. Llavors, entre altres coses, és gràcies al bolet, no? És tan àmplia la gamma i tan àmplies les famílies que sempre n'hi han de recomanables, no? El bolet que ja a Catalunya ja coneixem, de bosc, no hem incorporat cap bolet. El que sí que hem incorporat és que potser un bolet que aquí durava 2 mesos la temporada, ara en dura 6. El que sí que hem introduït d'altres cultures és el bolet de cultiu, sobretot d'Àsia. A Àsia ens porten anys d'avantatge amb el que seria el cultiu de bolets. El Pirineu ara s'està recuperant l'os perquè l'hem matar, però és que tal com s'està recuperant ja el volem tornar a matar perquè molesta, els llops igual. Llavors, clar, hem perdut una sèrie de coses que no és que afectin amb els bolets, però també. Si no saps què fer a Barcelona, tens un problema. Si no saps com et pots entretenir a la vegada que aprendre, sempre tens l'oportunitat d'apropar-te a algun museu o sala d'exposicions. Avui, a la secció de recomanacions, et recomanem que t'apropis al Palau Robert, però això sí, abans d'anar-hi, visita la seva pàgina web. I si et quedes amb ganes de més plans, sobretot esportius, aquí tens l'agenda del Consell.
I fins aquí el programa dedicat al Dia Internacional de la Dona Treballadora. Us recordem que aquest programa és el divendres, però el Dia Internacional de la Dona Treballadora és aquest diumenge 8 de març. Mentrestant, podeu seguir-nos a totes les nostres xarxes socials i també a l'APP del Consell. Gràcies per acompanyar-nos i fins la pròxima!